sortida del metro i després un possible pla de murs o pla de colors. Els treballs que s'han anat fent plantegen algun d'aquests punts monumentalitzats, per exemple, una benvinguda que es pogués fer a les parets dels murs caixers del riu Besòs, un tractament especial en algun punt de l'antiga passera per recordar aquesta passera, un recordatori de l'antic Centro Blanco, que ara és el centre cívic, que podria acabar convertit en una mena d'escultura que a més aprofitaríem per tractar la paret mitgera del fons. Els punts normalitzats, que vol dir aquells que estarien marcats en el territori, en el terreny, però no tindrien un tractament, entre cometes, simbòlic diferenciat, serien uns quants que incorporarien un element típic de Barcelona, no necessàriament el panot de la flor, pot ser el panot, però no necessàriament el de la flor, i recolliria un sistema de senyalització que existia a Barcelona, que era posar amb lletres, panots lletres, als noms dels carrers. En aquest sentit es podria plantejar que davant del Centre Blanc, o ara com s'està començant a treballar a l'antic centre de la Pinya, es marqués això en panots. Això després s'hauria de bolcar en el sistema de senyalització. Aquest BAP que veieu aquí és simplement una idea que vincularia amb la idea, que a més ha sortit abans també amb el Miquel Àngel, que igual cal crear un símbol identitari del barri. Igual que si us heu fixat en el mural de Baró de Viver, hi ha un símbol que és BDB, que va ser creat pels joves precisament de Baró de Viver. En l'entorn de l'espai expositiu museístic de les Cases Barates, aquesta és la que surt aquí, estem treballant amb la idea de desenvolupar un possible monument a les víctimes dels bombardejos del 37. Són idees. La de dalt són els resultats dels tallers amb els veïns que indiquen el tipus de monument que es voldria. I la de baix són algunes de les idees que s'estan treballant en aquest moment però que encara no està tancat. La vinculació amb l'espai museístic tindria un lloc molt especial que seria el vestíbul del metro. En el vestíbul del metro es podria proposar, o en aquest pla estratègic proposem, que hi hagués unes grans pantalles gestionades des de l'espai d'arxiu veïnal, si és que existeix, a dins de l'espai museístic, on es produïssin una sèrie de continguts que sortissin, s'emetessin en aquestes pantalles i que fossin una mena de benvinguda a aquesta quantitat de gent que haurà de venir al barri perquè l'estan transformant i que surti pel metro. Aquest arxiu vinculat amb el museu també plantejaria tot un tema que també hem comentat amb el director del MUCBA, que és si en aquest espai museístic pot haver-hi un cert espai de recerca sobre el tema de la vivenda, obrera, etc. I finalment hi hauria un altre tipus d'intervenció en aquest sistema, que seria el treball sobre les parets mitgeres. N'hi ha moltes aquí a l'estudi. La imatge que veieu aquí en colorits és simplement un muntatge de Photoshop. És més interessant veure les possibles solucions que surten d'alguna de les intervencions que existeixen a Barcelona i que lligarien amb una de les idees que aquest barri té des del document del 2000 que diu que el bon pastor té futur,
que és vincular-ho amb el tema de sostenibilitat. Hi ha possibilitat de fer-ho, s'ha d'acabar d'estudiar. Aquestes idees les desenvolupem amb els veïns i les treballem com a part de, entre cometes, el que podríem dir un laboratori d'idees en el màster de disseny urbà a la Universitat de Barcelona, que ja hem plantejat moltes solucions, no només solucions, idees de solució, no només per aquests punts que us plantejava, sinó també per uns altres que falten i que venien recollits ja en la proposta de candidatura de pla de barris del 2009. Tenim la vinculació entre Baró de Viver i Bon Pastor a través del polígon industrial, això ja s'està avançant una mica, però també tenim el tema de què passa si s'ha de cobrir o no s'ha de cobrir el riu. Estava proposat la cobertura del riu. I també estava proposat fer intervencions a tota la part aquesta de Formiga, que és una mena d'aparcament estrany que no té qualitat urbana suficient. Però també totes les solucions del carrer Cresques, que també està enmig. Bé, aquests temes no els hem treballat directament amb l'associació de veïns, sinó que han servit d'exercicis per plantejar idees de possibles solucions en aquest tema. Per part nostra, a més, hem intentat disseminar el que s'està fent a Bon Pastor, tant amb les nostres publicacions, la revista aquesta On the Waterfront, que és online, la podeu descarregar tots vosaltres, i també, com hem vist aquí, a través del muntatge d'algunes exposicions que nosaltres movem internacionalment. Tot el tema de la memòria de Bon Pastor ha estat a Polònia, a Buenos Aires, a Barranquilla, a Puebla, Mèxic. Gràcies. Doncs dèiem que com que hi ha una successió general de temes, podem fer al final un debat general, i com que a més aquí hi havia algú que tenia obligacions respecte a l'hora que havíem dit, fins i tot dèiem una cosa, amb el Salvador, aquí som molt pràctics, i si pugem tots quatre? I així ja sentim que tot ja es va acabar de ràpid. I després reprenem el que ens acaba d'exposar l'Antoni Revesà, reprenem tot i fem una mica de debat final, si ho veieu bé. Falta una cadira. Falta una cadira? El que tindrà espai que pot part posar tots els noms, segur que tenim la maqueta del poble. A veure, com es fem? A veure, hi ha una cosa, si sembla, fem una cosa. Continuo jo, que és molt d'estil, després si veus bé la pressa, després fas tu i després m'hi però ara no però si sembla una mica jo, després si fa perquè el que diu el Salvador per tant el Salvador ho coneixes perfectament. Vale, primer Joan, després tu i jo, i després una cosa més aquí, és que Explicaré una altra cosa. Salvador, pots seguir les noves d'Estamar i una cosa. Vale, tenim aquí. Falta un Joan de Tamara. Que si no, aquí no. Clar, perfecte. No? Ho has de guardar, eh? Bueno, podem guardar quan acabi la... Guarda. No està imposat. Està aquí posat. Senyes, no? Així. Com es diu la presentació? No es diu que és una foto. És un PDF. És de la presentació.
perquè anava jo, anaves tu, anava ell i anaves tu. I tu fas l'última, o sigui, resumes tot, tanques i... Jo despedeixo. I molt, endavant. Què? Bueno, depèn de... Ara em toca a mi, després anem canviant. Anem canviant. Bueno, mireu, el que hem dit, vist que no sabíem si la Carme hauria de marxar, tot i que, escolta'm, el Premi de Velocitat ho sento moltíssim, Miquel Àngel, l'has perdut davant de l'Antoni, perquè la velocitat ha estat al·lucinant. Com que després volem tenir temps de debat i així anem tots tranquils, hem dit que anirem alternant. Parlo jo, parlarà la Carme, parlarà el Salvador, i tu tancaràs, doncs d'alguna manera i després obrim el debat. Bueno, aquí havíem dit de parlar de fer museu a les cases barates i d'uns apunts de cluenda. Doncs ho anirem lligant tot. Bé, sobre la part que em toca a mi, que després el primer que vull dir és que si ho fem bé, serà com aquell quadre, sabeu, del Magritte, que diu, això no és una pipa. Si ho fem bé, serà 1000% museu, però podrem posar un quadre fora que dirà, això no és un museu. Voldrà dir una cosa que si avui haguéssim fet una foto aquí, hagués sigut impressionant. Ara, imagineu-vos que baixem tots quatre i fem la foto. I dius, qui és el gerent? Qui és la persona que ha estat històricament portant-se de veïns? Qui són els acadèmics? Qui són els del pla de barri? Qui són els artistes? Qui són els ciutadans interessats? I no s'hagués pogut distingir. Això vol dir que funciona. Vol dir que d'alguna forma, si fem aquest espai, diguem-ne, de fer museu a les cases barates, tindrem un espai en el qual, per començar, ens n'han presentat uns plànols, doncs el Miquel Àngel abans. Vol dir que allò de, escolti'm, això és un espai veïnal i aquest és l'espai expositiu? No, si ho fem bé, és una cosa que funciona tot junt. Segona, si ho fem bé, vol dir que ho relligem tot. Vol dir que, per exemple, a l'hora de fer recerca, no és que hàgim d'anar a fer la recerca allà, és que a la mateixa obligació, des del museu, des de les entitats que hi participin, sobretot des dels que ho han impulsat, i ja en parlaran Salvador, que amb aquesta maqueta ens vam conèixer, i aquesta maqueta en tinc una interpretació molt curiosa. Gràcies a la idealització nòrdica del teulat, sumat, va provocar tant de debat que aquí estem. O sigui, bingo per la maqueta reinventada de les cases barates. Bé, doncs resulta que al museu hem de fer recerca. Llavors, fer museu a les cases barates. El primer que vull ensenyar és... Mireu, aquest és el d'Hèlsinki. Hèlsinki es diu Worker Housing Museum en anglès. En finlandès és molt millor. Se'n diu Asunto Museo. Perquè en finlandès això de l'habitatge és l'assunto. Per tant, el museu de l'assunto. Que ja és prou interessant. Asunto Museo en finlandès vol dir el museu de l'assunto, o sigui, d'on poso el lloc a la ciutat. Bé, aquestes cases eren la primera promoció pública feta a Hèlsinki, abans encara de la independència. Atenció amb una cosa que abans no ha sortit, el paper fonamental de les ciutats en les polítiques d'habitatge. Allà manaven els russos i aquí hi havia el Primo de Rivera. Però deixa't de punyetes. Sense la política de ciutat i el patronat de l'habitatge, rient de rient. I aquí també, aquestes una mica més senyores. Eren molt petites, però aquestes cases d'alguna forma n'han conservades. 8 les han distribuït d'una altra manera i el que han fet per dins és que les diferents èpoques i situacions doncs les han reproduïdes. Atenció, senyors i senyores, molt interessant. La casa, aquí sí que ho tindríem senzill per fer el plano de la casa. Només té una habitació, que és aquesta. Punto. Aquí hi ha la cuina, el menjador, els llits que els treuen, tot. Només el lavabo és a sota. Bueno, clar, com que fa tant de fred allà i la llenya i el carbó devien ser cars, tot es feia amb una habitació. Bé, i aquí direu, oita, aquí com ho tenen fet? Ah, amigo, com ho fem per recuperar tot això? I aquí hi ha hagut l'equip entre tots plegats, i aquí podríem dir, cames, ajudeu-me, com tots hi hem corregut, i com el districte, com l'Institut Municipal de l'Habitatge, com el MUBA, com les entitats, com tothom ha mirat de tirar endavant la possibilitat de recuperar el màxim de peces per fer aquest museu, a partir de les que ja hi havia. Això és museu en viu i en directe. La Carme Cazalla, que avui no és aquí, i l'Aina i tot l'equip, i tots les que tenim per aquí, tot l'equip que tenim negociant, la Marta també ho podria explicar, i aquí hi ha més gent, allò, escolti'm, què fem? No, això cap al museu, però si això me'n donen 10 euros, bueno, doncs jo no li puc pagar, però si m'ajuda igual ens entendrem. Bueno, punt 2.
Per què és tan important això? Doncs perquè si mireu aquest mapa d'aquí, que el dedico a Miquel Àngel, resulta que sí que l'he trobat un test en Miquel Àngel. Dedicat, atenció, fruit de que la ciutat primer es va anar redesenvolupant des de les Glòries cap al Llobregat, hi ha 37 espais museístics. Des de les Glòries cap aquí n'hi ha 4. Però atenció, si poseu la Gran Via, els 4 són de sota de la Gran Via. Per sobre de la Gran Via estem a 0. O sigui, la victòria és segura. Per què és tan important, i jo ja vaig acabant, penso que he sigut bastant ràpid, doncs situar això. Primera cosa, resultat d'avui. Avui ha quedat una cosa clara. Ens parlàveu de fer recerca. No hi ha cap guia d'aquella història urbana que fa el museu que es digui Cases Barates BCN. Caldrà complir, caldrà situar aquestes en relació amb les dels periodistes, etc. És un format d'habitatge que ens obligarà a repensar les coses. Per tant, veus que això és un primer resultat de recerca i és una cosa que hi ha prou ciència feta. Per tant, d'alguna forma tenim coses que no són físiques, però el fet que hi hagi aquest projecte museístic a les Cases Barates ja obliga a fer això. Si no hi hagués aquest projecte museístic, al museu tenim molta feina, les associacions de veïns estan aquí, la Carme es cuida del barri i els de l'habitatge tenen prou mal de cap de tirar endavant els habitatges. Doncs veus, gràcies a això tindrem això. Primera idea, doncs, hem d'aprofundir en la trajectòria de les Cases Barates. Segona idea, el que ens has exposat, Amador, l'exposició que es farà primer aquí, al 8, a Olivertés, després ha de pujar cap al Bon Pastor. A Olivertés servirà per inaugurar Olivertés, que és la paraula que veieu que és urbanitzar, amb els dos verbs fonamentals per situar-te a la ciutat. Tenir una casa i en aquells temps el futbol era molt important. Situem-ho ara, fixeu-vos-hi. Si primer dèiem que el que cal és tenir instruments ben fets sobre la memòria, la guia de les Cases Barates, aquí fixeu-vos-hi que la idea de museu és una relació entre verbs. Proveir, treballar, habitar, urbanitzar, interrogar Barcelona, la ciutat antiga, verbs i noms, autodefensa i producció. O sigui, cada espai del museu ha de ser una peça del mirall. Sabeu per què ens fan tanta por els miralls? Això ho explica molt bé el Borges. Perquè cada tros vol reflectir tota la totalitat i tu no ho entens. Tu trenques un mirall i llavors es multiplica 20 vegades. Clar, això que fan iu-iu. Un bon mirall és una peça que reflecteix en les altres. Per tant, no estem fent trossets de la realitat. Estem creant polaritats, perspectives. I dins d'aquestes perspectives n'hi ha una, i aquí ve la cosa molt important, barri i ciutat. I és que des del Bon Pastor, i aquí el pacte ha estat possible, permeteu-me dir-ho, per la intel·ligència de tots els agents que han confluït, i el Salvador Esparà, com ens vam conèixer amb això, de que parlar del barri és parlar de la ciutat és parlar del barri. No és la visió així, del barri aquí i la ciutat allà, no. Són les dues escales, barri i ciutat. I per tant té molt de sentit fer això, perquè és una identitat del barri que explica una identitat de Barcelona. El número 9, Bon Pastor. I com diu aquí, si es pot llegir, diu l'evolució de l'habitatge obrer, etc., en el context de Barcelona vist des del Bon Pastor. Cases Barates BCN, el tema. El tema en relació amb els altres, perquè és terrible quan farem el Museu de l'Habitatge, perquè hi haurà les cases del Bon Pastor, hi haurà l'exposició aquesta que d'Olivertés vindrà aquí i tothom haurà de venir aquí per veure això. I com que haurem d'investigar per no dir tonteries, doncs ja buscarem com ho fem i tirem endavant. Molt bé. Però hem de posar això en relació amb tots els altres verbs. Però llavors un component local. Fins aquí hem parlat d'història, però hem de parlar de patrimoni. I de patrimoni hi ha una cosa que és interessant. I és que si fem un eix pel Besòs, Besòs riba de museus, i aquí només n'hi ha 4, hi ha 8 elements que ens permeten començar a pensar una cosa. Una, i és que, oi que cal mirar la ciutat des del centre cap enfora, des d'allò més antic cap a allò més nou, des del cor de Ciutat Vella, que és el que hem de fer a la Casa Padellàs, a l'Eixample i al Parc Güell, que és d'alguna forma l'espai de la ciutat moderna, doncs també s'ha de mirar de la perifèria cap al centre. I aquí jo he posat 4 elements, però de fet ja n'hi ha 8, si es vol. Casa de l'Aigua de Montcada, proveir. Casa de l'Aigua de Barcelona i de la Trinitat. Seguim amb el proveir. Fabra i Coats, treballar. Bon Pastor, Casa de l'Aigua, proveir. Tenim després el Rec Comtal i els molins del Rec Comtal,
que d'alguna forma és també el poder i l'aigua. Després tenim la Fabra i Coats. Tenim la Maquinista, equipar, aquest mapa és antic, l'altre dia en vam parlar i li hem de posar. La Maquinista té un espai magnífic, l'altre dia vam obrir un audiovisual gràcies a la col·laboració entre la Maquinista, el districte i el museu, que es parlava de modernitzar Barcelona a través de les places de ferro, les places de mercat de ferro. Maquinista, equipar. Bon Pastor, habitar. Immigració de Sant Adrià, immigrar. Olivertés, urbanitzar. La Torre de l'Aigua de la Macossa, que és molt la d'infraestructurar, la de crear xarxes, i finalment les 3 xemeneies, que és energitzar la ciutat. D'aquesta manera tenim un recorregut que sense fer mai més de mig quilòmetre, i aquí cal agrair en Jaume Seda la idea de que posar-hi el rec comtal permetia trencar pel mig les distàncies que hi havia entre la Casa de l'Aigua i Fabra i Coats, tenim una possibilitat que sense haver de fer res ens crea un recorregut patrimonial molt interessant. Per tant, conclusió, és una aposta win-win-win. Guanyar en patrimoni pel Bon Pastor i per la ciutat, guanyar en història. L'habitatge, poca broma, és la clau per entendre on som en aquest món. Habitar és el gran verb, i guanyar en història concreta és tenir la possibilitat d'estudiar això a nivell de totes les relacions dels altres elements. I amb això ja em sembla que he acabat, que no hi havia cap més diapositiva i ja, sí, ja està. Va, molt bé. Doncs ja està explicat, oi? Sí. Vaig a posar una imatge. No, posa't aquí, que tens el micro. La imatge aquí. No, espera, com que parla la cara, després Sí, em va fer molta gràcia l'altre dia que en una sessió de planejament sobre les cases barates una companya de l'Ajuntament diu us envio un dibuixet, ai, quina llàstima, estatus. No, ja te l'arreglarem. Ah, sí, doncs que me l'arregli. I ens va enviar a tot l'equip de planejament una aquarel·la, és l'Amèlia Mateos, la directora de planejament, un dibuix que havia fet ella sobre les cases barates. Em va semblar que era d'alguna manera molt emocionant veure que estem planejant, fent planejament de la nova ciutat, de la ciutat al Bon Pastor, planejament on aquestes cases queden considerades museu, on està tot el planejament que està fent la transformació i al mateix temps no es pot girar? Bé, doncs el veiem torçat, sé que ara dedicaríem un temps que no podem fer. Sí, es veia bé però no importa, ja el veurem bé en qualsevol moment. En una sessió de planejament, en una sessió com avui, que és diferent, on hi ha molts agents, també hi havia allí molts agents en aquella reunió, estem fent una manera de fer ciutat, estem definint una manera de fer ciutat. Per això és tan important donar-nos, ser conscients de què estem fent. A tall, encara que anàvem a fer un resum petit de la reunió i m'estic perdent a Salvador perquè m'he d'anar a una altra reunió, a un partit de futbol, però el Sant Andreu se la juga a les 7:30. Vaig a fer, sense el Salvador, que em sap molt greu, aquells atributs, valors que estem posant a partir d'aquesta petita sessió en la definició de ciutat. Seré molt ràpida. Quan Amador ens parlava de tensió i fortalesa en el tema de l'habitatge públic, tensió i fortalesa que comença al 1900, segueix en la lluita d'habitatge digne fins avui i només els que estem treballant en aquest moment en les conseqüències de la crisi econòmica que acabem de patir, sabem el que significa la fortalesa, la resistència i la crisi, que on ha tocat de veritat és en habitatge públic. Per això la necessitat de l'habitatge públic. Penseu que només al districte tenim 3 taules per abordar problemàtiques derivades de la crisi i el problema que ha generat en l'habitatge. Una taula de vulnerables, una taula d'ocupacions pernicioses, una taula de disciplina urbanística, en aquest cas liderada per l'IMAP.
unes 3 taules de treball quinzenal d'una profunditat increïble. Per tant, tensió i fortalesa en el tema de l'habitatge, la necessitat del treball des de l'habitatge públic en aquesta tensió. Quan ens parlava Gabriela d'aquella oposició rural urbana, o potser càstig, com ens deia Antoni, on es creaven polígons, àrees no vinculades. I el gran repte actual de treballar per l'habitatge, el privat i el públic, però amb unes condicions de vinculació amb l'entorn òptimes. La qualitat de vida és espai públic, l'equipament és espai públic, l'habitatge és privat, però ha d'estar vinculat a aquests espais que tenim per la vida en comú. Si seguim amb el Miquel Àngel, quan ens diu comunitat i lluita contra la desigualtat, o al revés, l'oportunitat que ens dona la comunitat per treballar contra la desigualtat. És a dir, comunitat, vida en comú, els projectes que s'estan desenvolupant actualment donen suport a aquesta lluita contra la desigualtat, a aquesta capacitat de la comunitat i els seus elements i les entitats i els equipaments per fer que la gent s'arreli i trobi molta més qualitat de vida i moltes solucions a les seves problemàtiques. Per no dir que quan ens parla l'organitzador de les jornades, el Joan, d'espai públic i memòria, si no li donem no apropiació de l'espai públic, és un tema complex, però sí li donem valors a l'espai públic, símbols, simbologia que ens permet identificar-nos, estem perdent una oportunitat. Si aquest espai públic simbolitza allò que hem viscut, allò que ens determina com a història, que ens marca per crear el futur, per construir, llavors estem fent aquesta simbologia en l'espai públic que lliga tot el projecte del museu, molt més enllà del barri del Bon Pastor, sinó al districte, a la ciutat i de cara a la recuperació dels valors i de la memòria. I res més, em sap molt greu no poder seguir amb vosaltres, però ja està. Perquè em sembla que ja no tindrem més necessitat de pantalla, no? Vosaltres teniu? Jo tampoc. Per tant, si encenem la llum ja estarem més dins de la intimitat familiar. I deixem el tema de la pantalla. No, deixa-ho. Bueno, això es pot fer, però vull dir que ja no... Molt bé. Bueno, jo en principi no venia... La meva intervenció d'avui, perquè ja preveia que totes les intervencions que estaven previstes ja ens donarien una gran informació de la nostra realitat històrica i algunes pinzellades del futur del barri. Però crec que val la pena explicar per què arribem a que aquesta peça de Cases Barates sigui un espai museístic. Bé, tot això es comença no molt lluny, estem parlant de l'any 2000. Tot el conjunt d'entitats del barri encapçalat per l'Associació de Veïns i la col·laboració activa del propi districte ens demanem d'obrir un debat de les perspectives de futur a nivell d'infraestructures i serveis per a que aquest barri s'incorpori realment a la ciutat en oferta i demanda. És a dir, que la gent pugui venir, que nosaltres podem anar i que podem prestar serveis de qualitat en els diferents àmbits. I, per tant, nosaltres el vàrem denominar el Pla de Futur. I això es va produir un treball de debats durant un any sencer. I van arribar a una conclusió en la qual tenien que tractar diferents temes com a elements fonamentals per a l'assentament de les infraestructures i serveis i la formació de les persones en el nostre territori. I quan parlo de territori, jo també incorporo el Baró d'Ebre, perquè creiem que som una mateixa realitat.
Bé, a partir d'aquí parlem dels centres educatius, de la necessitat d'incorporar una nova visió de l'ensenyament i donar-li un nou dinamisme a les diferents escoles públiques que tenim aquí en el territori. Però indudablement nosaltres només podem parlar de les escoles del barri de Bon Pastor i si els companys i veïns del Baró d'Iber no es podien estar, doncs no podíem entrar en les seves escoles. Enteníem que l'escola de primària, l'antic Bernat de Boí, es tenia que transformar en una escola que donés primària, és a dir, preescolar, primària, institut. Indudablement, el fet de que la constància, a partir, estem parlant de l'any 2000, i l'any passat varen concloure de començar que el Bernat de Boí canviés de nom i es digués El Til·ler després d'una participació activa de pares, mares, alumnes i ciutadans en general en un consens que es va produir a partir d'una votació que es va fer massiva de milers de persones i el nom que van sortir majoritari va ser El Til·ler. I El Til·ler és simplement un arbre històric que està dins de l'escola, d'aquesta escola. I per tant ens identificava. El curs passat aquesta escola ja va fer tot un tom, ja tenim preescolar, primària, secundària, encara té que caminar, però un dels objectius era regenerar-la. I la regeneració tenia que venir per incorporar uns altres sectors de veïns del barri que ha començat en el segon curs en el qual hi ha més de 20 alumnes de secundària de l'escola de primària. La maquinista ja ha començat a incorporar-se. Està dins del projecte Escola 2000, un projecte de Catalunya en aquesta escola, i per tant aquí ja hem arrencat una part d'aquest projecte que treballaven en l'any 2000. L'altre era crear la formació professional i les obres en principi tenen que haver començat ja en aquests moments, és a dir, en principi en el mes de setembre estava la previsió de començament d'obres, per a l'interior per a la transformació i adequació d'aquest centre perquè el curs 2019-2020 comenci la formació professional. Indudablement encara tenim que acabar de definir alguns dels cicles formatius que es donaran. Però el que ja tenim garantit per part del Consorci d'Educació i, indudablement, amb l'aportació i el treball molt actiu del districte, és que l'escola de jardineria de Montjuïc, Rubió i Tudurí tindrà aquí la seva seu o una part de la seva seu molt important. I per tant aquí tindrem una part, però encara falta per tancar uns altres cicles formatius i estem aquí. Molt bé. Indudablement tot el tema de les comunicacions, estic parlant de l'any 2000. El tema de les comunicacions. I el tema de les comunicacions deia que necessitaven una millor agilitat al tema del transport i fa 8 anys, em sembla que és, que va arribar al metro. Bé, avui hem ampliat el servei de transport i continuaré. També ha sortit abans, em sembla que el Miguel Àngel ha parlat del tema, sí, ha sortit, el tema del Camp de Santander. Entenem que el nostre barri té que oferir a la vegada de poder disposar d'espais esportius de qualitat i que siguin per donar oportunitats formatives des de l'àmbit esportiu a joves en esports minoritaris. Ja tenim futbol, ja tenim bàsquet, ja tenim un grapat de coses, però n'hi ha una sèrie d'esports minoritaris en el qual el projecte està decidit, n'hi ha problemes urbanístics, però entenem que el tenim ben encarrilat i el podrem tenir. I una transformació de les instal·lacions de la llera de la llosa que tenim al final del carrer Sant Adrià, pistes de tenis, però s'arreglarà tot més modern, posar-lo al dia.
que des de l'any 91 no s'ha fet res i per tant està tot molt envellit. Aquí tenim que en l'any 2000 varen definir la necessitat d'entrar en l'àmbit de la cultura, l'àmbit de la formació. Bé, per tant, en el procés de transformació de les cases barates, el planejament urbanístic ens deia que teníem que fer una reserva d'equipament. I en aquell moment no teníem si seria un museu, si no seria un museu, si seria un circ, no teníem ni idea, però començaven a donar-li voltes. Ara dono un salt en el temps i em vinc fa uns 7-8 anys, Jaume, que va venir el Jaume Seda, que és el president del Centre d'Estudis Ignasi Iglesias, va demanar la possibilitat que el MUA havia demanat la possibilitat d'incorporar itineraris de coneixement de la història dels territoris i si el Bon Pastor estaria disposat o hauria alguna possibilitat d'engegar un itinerari i un relat que sigui coherent i que estigui basat en fets reals, en realitats del passat. I fins aquí. A partir d'aquí comencem. I a l'any i mig o als 2 anys, parlant amb el Joan i la Junta de l'Associació de Veïns, escolta'm, nosaltres no volem perdre la memòria de les cases barates, però la millor forma de no perdre-les és que les tinguem, però les tinguem donant una formació, és a dir, donant un servei que vagi relacionat amb la memòria, amb la cultura i, indudablement, en la visualització d'aquell espai, d'aquella realitat dels anys 20, dels anys 30, dels anys 40, dels anys 50, etc. Bé, a partir d'aquí entrem, però això ho tenim que explicar en algun lloc, indudablement. Vàrem pensar i el Joan ens va oferir contactar amb el Joan. Ai, perdona, el Jaume amb el Joan. Disculpe, home. Bé, no passa res. Bé, a partir d'aquí diem, però nosaltres tenim que explicar-ho. I si anem amb un paper i en un dibuix, igual ens costarà molt explicar-ho. I un veí del barri, que en aquell moment tenia 76 anys, 75-76 anys, que es dedicava a fer maquetes, parlem amb ell, em diu, escolta'm, jo podria fer-la, jo podria fer una maqueta, anem a prendre mides, fem unes quantes fotografies i em fa aquesta realitat, com a maqueta, i vàrem pactar que per poder explicar-ho necessitaríem 2 nivells per definir l'espai que seria per dins un museu i l'espai que seria visualitzar unes cases barates. Però no gaire, nosaltres proposàvem 2. Per sort, els que tenen més experiència no s'han arribat a convèncer, sinó que des del principi van entendre per on teníem que anar. Bé, per tant, aquesta peça, aquest company, amic i veí, ens ha deixat fa escassament 2 mesos, és l'Alberto Rubio, i jo avui vull rendir-li un homenatge perquè aquesta eina ens ha portat a ajuntar el Patronat, Museu d'Història, l'Ajuntament Districte, a tots nosaltres, a alguns milers de veïns que han participat en el projecte de Fem Memòria Bon Pastor i que estan implicats en aquest projecte i, per tant, aquesta eina ens ha lligat a tots. Doncs bé, I ens hem convençut. Bé, per tant, després de tot el que s'ha dit, ja s'ha explicat l'interior de les peces i demés, no? Però jo aquí vull aixecar-me un momentet perquè l'home va tenir la gràcia de fer-ho i aquí ens va fer una distribució de 2 casetes en l'interior, el que explicàveu abans quan es parlava de la distribució de les cases per dins.
I nosaltres vàrem pensar amb ell de deixar unes altres dues cases. I aquestes dues cases encara volem que sigui així, i amb el Joan estem treballant en el tema, indudablement, en tot l'equip, de tenir aquí un espai que ens permeti tenir tota la documentació que tenim en aquests moments en el propi barri, perquè el Ferran Blaya no està per aquí, se n'ha anat. Bueno, és la persona que té milers de fotografies de la història d'aquest barri i centenars i centenars de documents gràfics des del cine a festivals, a festes majors, a 40.000 coses, i que volem que s'incorpori junt en el que estem fent amb la universitat digitalitzat perquè pugui ser també una eina d'estudis per poder oferir-los a les escoles no del nostre barri, sinó de la ciutat. I aquest equipament, i jo acabaré aquí, entenem, el Joan ja ho ha dit, però jo ho tinc apuntat i també ho diré, perquè ho crec. Des del primer moment que ens vàrem trobar a la segona sessió, ja ens van venir amb la idea aquesta d'insertar l'habitatge obrer, la representació que seria aquí en el Bon Pastor, en les indústries del voltant. És a dir, la Maquinista, any 17, Can Fabra, primers de segle, la indústria Sala, que és del 1905, la indústria Sanchís, que és del 1907, i així podríem anar. Teníem una colònia, la indústria Sala, que va fer en l'any 20 la mateixa indústria per als seus treballadors. Era una espècie de cases barates, però de la propietat de la indústria. Molt bé, doncs jo crec que entre el debat que s'ha produït, entre tota la informació que ens heu donat tots els que hem intervingut i que ara la gerenta de l'Institut. Ara és l'Institut Municipal d'Habitatge. L'Institut Municipal d'Habitatge, que abans era el patronat per tots, en confiança. Continua sent, una mica el patronat. Ja ho sé. Però bueno, tancarem perquè jo crec que tenim, i després si podem obrir una mica de debat, que el temps ens hi dona, per qualsevol dubte o qualsevol suggeriment o una altra cosa, aquí estem. Gràcies per la vostra atenció. Bona tarda. M'han demanat que faci la cloenda d'aquest acte i jo la veritat és que aquest projecte del Bon Pastor l'he enganxat fa només 3 anys, perquè soc gerent del que era el patronat. Jo vaig entrar com a gerent del patronat, vull dir que vaig entrar en un patronat i sortiré de l'institut, però vaig entrar en el patronat ara fa 3 anys i per tant aquest projecte del Bon Pastor és un projecte que, com tots sabeu, porta moltíssim temps i que jo he tingut la sort d'enganxar-lo en un molt bon moment. Per què? Perquè com tots aquests projectes que fa molts anys que duren, que no es podrien portar a la pràctica sense la col·laboració no només de les institucions, sinó del que és la comissió de seguiment, però en aquest cas de tots els veïns i veïnes d'aquest barri que han impulsat que es pugui tirar endavant tot aquest projecte, que de fet és molt diferent dels anteriors projectes que s'havien fet de substitució de cases barates, com el Baró de Viver i el que no me'n recordo mai del nom, i Eduard Aunós. És un procés que és molt diferent, que sí que s'ha pogut portar a terme d'aquesta manera, crec jo, gràcies, com he dit, a la col·laboració de l'Ajuntament i de l'Ajuntament amb la forma de la Bursa, que avui no estan aquí però que s'han cuidat de fer tota la part d'urbanització de l'espai públic del districte i per descomptat del patronat en el seu moment com a propietari de totes les cases i com a l'executor de totes les obres. Això us ho deia perquè efectivament jo he entrat en el moment en què s'estava com rematant la tercera fase.
Com tot, sempre hi ha moments que són més plàcids, hi ha problemes que surten, però jo crec que els hem anat superant i els hem anat superant bé, i hem engegat el que és la quarta i última fase del que és pròpiament la remodelació. I estem en aquest moment en què ara, com tots sabeu, ja tenim engegats els 5 últims edificis, 3 que serviran per efectivament rematar el que és el reallotjament de les persones afectades, i 2 més que ens serveixen per aquesta necessitat que tenim d'habitatge social, no només aquí sinó a tot el municipi, que efectivament farem servir com en el moment que ho tinguem. I jo no em voldria estendre massa més enllà de dir que per mi crec que és un projecte molt modèlic, no només per tal com s'ha dut a terme el procés de les fases dels reallotjaments, dels nous edificis que en el seu moment ja es van fer molt d'acord amb els veïns i amb la comissió de seguiment, es van fer uns habitatges molt a mida de les necessitats que es van posar sobre la taula, a més, amb un procediment que ha permès que aquelles persones que volguessin adquirir la propietat la poguessin adquirir, els que preferissin estar de lloguer i poguessin estar ajustant els lloguers a les seves possibilitats econòmiques, amb una tercera modalitat per la gent major de 65 anys, d'ús i habitació. O sigui que jo crec que ens hem adaptat una mica a totes les necessitats dels diferents perfils dels veïns i veïnes d'aquest barri, i a més també crec que l'hem de posar com a exemple d'intervenció de l'administració en l'espai públic que no genera el que ara, aquesta paraula que està de moda, és la gentrificació, que quan a vegades es fan intervencions en espai públics, això acaba provocant moltes vegades l'expulsió dels veïns originaris. Jo crec que al Bon Pastor, si precisament tenim un exemple d'intervenció en espai públic i de millora d'espai públic, però que ha respectat en la mesura del possible que tots aquells veïns i veïnes d'aquí poguessin quedar-se en el barri, doncs és un exemple a tenir en compte. I llavors ja la guinda és el museu, que n'heu estat parlant tota la tarda, jo no en parlaré, però quan va venir el Joan a explicar-m'ho em va fer moltíssima il·lusió tal com s'està enfocant, perquè crec que és molt bona cosa, perquè perdre aquestes cases i això hauria sigut una llàstima. Ja només com a anècdota, quan jo vaig arribar a gerent del patronat, que era el patronat, en el despatx del gerent, que em van dir aquest és el teu despatx, a dalt d'una estanteria hi ha una maqueta d'una de les casetes del Bon Pastor, que no me l'he deixat treure, que la tinc allà. La Maria em mira, perquè un dia va desaparèixer, vaig dir, ei, qui se m'endú la maqueta? Torneu-la a portar cap aquí. Al museu, doncs no. Bueno, que sapigueu que si la necessiteu la tinc a la vostra disposició, però em fa il·lusió tenir-la al despatx perquè és això, no és només anem a fer un edifici com tants fem des del patronat o des de l'institut, fem obres noves, fem el que sigui, però això és un projecte que va molt més enllà del que és una obra nova i una gestió simple d'uns habitatges de lloguer. Jo ho acabo aquí i estem a la vostra disposició. Doncs ara vam quedar que faríem una mica de debat. Jo, per obrir el debat, i si m'ho permet l'Àngels, m'agradaria dir una cosa. Mireu, que aquí hi hagi totes les entitats que hi ha, de tota mena, associació de veïns, antics treballadors, investigadors de la seva trajectòria, centres d'estudis, universitats, entitats culturals. Això, avui en dia, a Barcelona, feliçment, ja comença a ser una mica normal. Ara, que hi hagi aquí, per un projecte cultural, l'Àngels ha dit, nosaltres tenim tots uns objectius, un rigor, una participació en uns projectes d'habitatge. La Carme ha dit, tinc un seguit de projectes pel districte, l'espai públic m'interessa molt, aquest projecte és un museu, és un espai públic dens de significat. Un museu no és una altra cosa que intensificar el significat de l'espai públic. Fins aquí és normal. El que no és tan habitual és que en un projecte cultural, i rascant a veure on se pot, l'Institut Municipal de l'Habitatge, el districte de Sant Andreu, el Pla de Barris, que està allà baix, i el museu hagin trobat la manera d'anar endavant. Tu hi poses això, tu hi poses allò, jo no sé com fer-m'ho, doncs mira, aquest el pagaràs tu, aquest el pagaràs l'altre, etc. Això és una cosa que per mi és molt important. Vol dir que hi ha esperança en què l'administració pot funcionar bé, fins i tot amb allò que no ens estàvem esperant, que és que entre 4 sectors municipals estiguin fent un projecte de museu. Jo dic això perquè d'alguna forma, això ja ho heu sentit uns quants, però l'Àngels, que anar al
institut, escolta'm bé, el patronat, és que em surt el patronat, anar al patronat i que ho entenguin a la primera. I aquí també cal dir en Josep Maria Montaner, el regidor, que també hi va posar de part seva. Per tant, jo crec que això és bastant increïble. Com també abans s'ha dit una cosa que no és veritat, m'ha dit que jo havia organitzat les jornades, no, s'ha organitzat tot un equip molt ampli i posats a fer, doncs mira, per aquí tenim també la Natàlia, l'Aina, la Marta, l'Anna, tots els altres que han col·laborat. Bueno, només era per dir això, que realment la clau de treball en xarxa aquí ha fet que des de l'administració, perquè vosaltres també som part de l'administració municipal, hi ha hagut una voluntat d'entesa que ho ha fet fàcil, no? Vegis aquí i llavors tu, diguem, canviem la taula i tal. Bé, jo volia dir això perquè em semblava que era important que se sàpiga que és possible treballar així, d'altres vegades no ho és, i no és sempre així, costa molt, i llavors ara sí que tenim, aquí ara tenim temps per parlar una mica el que vulgueu, sobretot perquè el proper dia, aquí venen les concrecions. Poca broma el proper dia. Ara ve la propaganda, el minut de propaganda. Senyors i senyores, quina teula s'hi posa? S'unifiquen totes les teules? O deixem cada qual com està? S'han d'arrencar les rajoles, les ceràmiques que la gent posava per tenir la casa una mica més acolorida i unificar amb el blanco nuclear del començament? Amb una banda sí, l'altra no, a totes? Què s'ha de fer? Com s'han de tractar els interiors? Es deixa el paper pintat? O com que l'haurem de refer, més val posar-ho tot blanc? Com ha de ser la museografia? S'ha de veure que allò és una cosa que hem fet un museu, per tant no s'enganyi vostè? O com els Hèlsinki, els plafons els hem de posar darrere la porta i realment sembla que s'han aixecat i han anat a treballar i has entrat a casa seva. Tot això són preguntes importants. I què fem amb el mobiliari? Fins a quin punt? Com el tractem? A banda de que no tingui cons, que això segur que ens haurem de cuidar. I els arxius? Bueno, el de l'arxiu em sembla fonamental. Això és el proper dia. Per tant, el proper dia de la part tècnica. Però avui que era la part general, doncs una miqueta, crec que encara tenim una mica de temps de debat, doncs vostès diran. Ningú s'anima? Sí, aquí. La Montserrat Milà, aquí davant. Davant res. No, però agafa el micro. Ah, no n'hi ha, és veritat. Més que debat, afegir a tot el que heu dit vosaltres de la col·laboració de les administracions, la il·lusió que ens fa des de la societat civil veure com podem col·laborar tots. Perquè aquí hi ha associació de veïns, hi ha empreses, i sou vosaltres, i això és la manera de treballar que hem de fer a partir d'ara i en el futur. I simplement dir això, no, gràcies per la part que teniu i per la part que tenim tots. Home, que l'altre dia ens veiéssim tots a la maquinista, que avui ens veiem aquí, que divendres ja m'hagin dit que serem a Can Fabra. Al final això serà un selecte club d'amics. Sí, també resultats. Més paraules. Veïns, no dieu res? Vinga. Veig alguns per aquí. Bueno, jo a veure, abans, no sé, ho tinc apuntat per un altre lloc. El company que ha intervingut a la primera intervenció, que parlava... L'Amador Ferrer. L'Amador, que parlava del tema de l'especulació dels habitatges, del lloguer. El que tenien que... I jo he fet el que crec. Jo crec que treballar un espai de participació activa entre la ciutadania organitzada i les administracions encarelluts que vulguin tirar un programa i un projecte de justícia social, doncs indudablement, ara aquí tenim un exemple des de l'àmbit de la cultura, però alguna cosa, perquè és que aquí, de veritat, és que som molts professionals, entre ells MUBA, museu, pla de barris, atenció, el pla de barris antic, i així no m'equivoco del vostre equip. És a dir, jo crec que aquesta és la línia de treball, és la coordinació, però indudablement veient la feina a fer, els objectius molt clars. I jo crec que avui aquí s'ha parlat bastant clar i confio que el proper dia ja arribem a conclusions a la mateixa línia, però en conclusions que ens puguin ajudar a donar un passet més.
Bé, en el cas algú es té que animar. No, i el proper dia hi ha una cosa que jo he trepassat tot, hi ha una cosa molt important, que és precisament una de les que jo crec que pesarà més, que és com tota aquesta construcció de memòria, el Pla de Barris ha explicat tot el que fan ells, nosaltres fem també el museu i tal, tot això està construint uns materials i uns documents excepcionals. O sigui que s'estan construint documents que fins ara no existien. I això sí que hem d'aprofitar, com fem sempre, des del Pla de Barris, del museu, des dels veïns, tothom, la crida a les aportacions documentals, que una miqueta sempre sorgeix gent que té coses i les aporta. Alguna cosa més? Endavant. Bé, jo soc completament nou aquí i el que vull dir és, des del punt de vista d'alumne del curs aquest que s'està fent al MUVA sobre itineraris a Barcelona. Dir-vos una cosa, a mi m'ha quedat claríssim el que vas intentar explicar, Joan, en les primeres sessions del curs. Ara no cal que ho torni a explicar. Bueno, és que tenim un curs de relats urbans perquè creiem que el turisme virtuós pot existir. Si en parlem d'una altra manera, però aquest és un altre tema, que ens estudiaríem molt. Bueno, jo crec que aquí toca esperar l'última, tancar i tanquem. Jo tanco ràpid, moltes gràcies a tots per haver vingut. A mi em sap greu que m'he perdut la primera part de la jornada perquè per feina m'he hagut de quedar al despatx, però bueno, espero que això sigui un començament de continuar un procés que ja fa temps que va començar i que jo crec que l'acabarem superbé. Amb la quarta fase jo estic molt il·lusionada que la farem bé i a més acabarà lligant en poder tenir el museu i tot això. Digues, i tant. No, és que és la primera vegada que les obres han començat a la data que s'havia pactat. Molt bé. Per tant, ho tenim aquí. Gràcies. Sí, aquesta vegada ho hem aconseguit. Sí. Però sempre costa, Home, i tant que costa, ja et dic. Molt bé. Si portem des del 2003 i mira, ja és la primera vegada, ho imagina't, és a dir, la gestió que heu tirat endavant. Ara el que es tractarà és que acabem també un any, però bueno, esperem el que podrem. Moltes gràcies a tots i bona nit. El proper dia.